Hola, Reina. Hola, ¿te toca? Sí. Hola. Hola, Carla. No le molestes a su voz. Vale. No, seu tu també amb ells i així controles. Això no pot evitar. Ja, però ells saben que no han de cridar. Ai, aquesta nena, que llesta. Bueno, doncs tots hem de tenir paciència. Alicia, ven per aquí, carinyo. Ara vamos para allá, este lado. Vine. Alicia. Espera un momentet. Pobret. A l'Alicia, anem. Alicia. Anem, Alicia. S'han fet amics. Jo també tinc els gats amb els gossos. Sí, senyora, molt bé. Espera, qui li anava primer que ja li ha vingut al cap? Bueno, i us en veu cada un, però de manera responsable, no com aquesta gent que abandona, ja. No puc tocar-lo, si esteu tots aquí. És veritat, us heu passat tan bé. Escolteu, aquest grup ho havia fet molt bé. No, perquè us aixequeu. Vosaltres ja ho està, vosaltres ja ho heu tocat. No podeu ser una pau. Bueno, però era de l'altre grup i no ha volgut abans. Seieu aquí, carinyo. Nel i tu. El grup de la dreta, la meva dreta, ha fet preguntes molt interessants. A veure, quines preguntes feu vosaltres? No tanqueu. No tanqueu, perquè no és just. És que... Ellos han cerrado el círculo. No, amigos, no. Adiós.